Hola, què tal? Si ets jove de Sabadell, estàs mirant aquest vídeo i vols implicar-te amb la causa saharaui, no marxis, continua mirant perquè això t'interessa. Els Camps de Solidaritat són un projecte que s'encabeix dins de l'agermanament de Sabadell amb el poble saharaui. Aquest projecte vincula la ciutat de Sabadell amb la ciutat de l'Arguf, al Sàhara Occidental. És un projecte finançat per l'Ajuntament de Sabadell i gestionat per Taller de Cultura i Creació. I consisteix en vincular les dues ciutats a través de projectes de cooperació al territori i de sensibilització a nivell local. Però us preguntareu, què està passant al Sàhara Occidental? Des de fa 45 anys, la població saharaui viu dividida. La meitat als territoris ocupats pel Marroc, sota una repressió més que evident, i l'altra viu als camps de refugiades que es troben al desert algerià. Aquesta situació tan excepcional, que havia de ser temporal, ja dura 45 anys, amb les conseqüències que això comporta. Mentrestant, la comunitat internacional i els organismes com les Nacions Unides reconeixen el dret del poble saharaui a un referèndum d'autodeterminació, però aquest encara no s'ha celebrat. Els Camps de Solidaritat de l'agermanament de Sabadell amb el poble saharaui són una oportunitat perquè les joves de la ciutat s'apropin a la cultura i a la causa saharaui. Així, es tracta d'una estada entre 10 i 15 dies als camps de refugiades a Tindouf, Algèria, on les joves, per una banda, poden conèixer de primera mà la situació que estan vivint i d'una altra poden intervenir a nivell socioeducatiu i artístic. És important que les joves participants es comprometin no només en aquesta baixada de 15 dies, sinó tant prèviament com posteriorment. Abans de marxar, es fa una formació prèvia per informar-vos sobre el context històric i polític, donar-vos eines i recursos per poder intervenir al territori i preparar l'estada. I després, posteriorment a la tornada, s'espera que les joves participin d'un retorn social, sensibilitzant la població local, ja sigui a través de xerrades i dinamitzacions o a través de performances artístiques. Per participar d'aquest projecte cal que compliu una sèrie de requisits. En primer lloc, tenir entre 18 i 30 anys. En segon lloc, tenir disponibilitat per viatjar a Algèria entre el 19 i el 29 d'octubre, tenint en compte que són dates orientatives. I en tercer lloc, tenir experiència en l'àmbit del lleure educatiu o de les arts. Després, busquem 3 perfils de joves. Joves que estiguin vinculades a la ciutat de Sabadell, perquè hi viuen, hi treballen o hi estudien, joves que estigueu cursant estudis en l'àmbit social i que vulgueu realitzar les pràctiques dins d'aquest projecte, o artistes o companyies artístiques que vulgueu formar part d'aquesta comissió i realitzar el vostre projecte artístic. No t'ho pensis més. Si vols participar dels Camps de Solidaritat de l'agermanament de Sabadell amb el poble saharaui i compleixes els requisits, envia currículum i carta de motivació o projecte artístic a sahara@tacbcn.com abans del 30 d'abril.